Avancen a bon ritme les obres al carrer Barcelona. La paeria de Balaguer ha tallat el trànsit aquest dilluns en el segon tram d'aquest carrer, el comprès entre el carrer Tarragona i el carrer Almatà. El tall s'ha produït 2 setmanes abans del que s'havia anunciat perquè els treballs de millora en aquesta via avancen més ràpid del previst inicialment. Des de la paeria asseguren que si no hi ha cap entrebanc i el ritme és l'actual, es reduirà notablement la durada prevista de tot el projecte. El termini d'execució dels treballs es podria reduir entre un mes i un mes i mig. La paeria ja va informar el passat divendres als veïns de la zona de l'avançament del tall a la circulació entre el carrer Tarragona i l'Almatà. A causa dels treballs no es permet l'accés als pàrquings dels edificis existents en aquest tram de via. La setmana passada ja es va tallar el trànsit en el tram comprès entre la plaça de la Sardana i el carrer Tarragona, després que s'obrís una rasa central per dur a terme els treballs de substitució de la xarxa de clavegueram i la instal·lació de la xarxa d'aigües pluvials, que fins ara era inexistent en aquesta zona. El projecte d'arranjament del carrer Barcelona contempla, a més d'aquestes actuacions, la substitució de la xarxa d'aigua, del gas i la renovació de la il·luminació i també de la pavimentació de la calçada i de les voreres. També es plantarà nou arbrat i s'eliminarà un dels costats d'aparcament actual.